Aquest és un grup de noies de Sant Sebastián entrenant-se. Es tracta d'una trainera de competició feta de fibra de vidre amb rems de carbono per aconseguir el mínim pes i, per tant, la màxima potència. Aquesta altra també és una trainera, però la tradicional, feta de fusta. Aquí la podem veure navegant a vela, cosa molt poc habitual i encara menys amb mariners bascos navegant pel Mediterrani. Resulta que el segon cap de setmana de juny es va portar a terme a la població de Calafell la sisena festa del mar, que va ajuntar 85 vaixells clàssics restaurats, tots ells de fusta, amb 500 persones com a tripulants i 80 patrons. La federació cada dos anys organitza aquesta festa de la mar en un poble de costa, en un poble de costa de la costa catalana, no? I aquest any ho han fet naltros, no? I ens han passat perquè ja ho veus que el que muntem, el dinar dels mariners, que avui hem donat menjar per 400 persones, no? La gent ve de tota la península ibèrica, els bascos, del Baola, que és l'associació més important de tot Espanya, Sant Sebastián, de Pasaia. Després els bateleros, els bascos bateleros de Galícia, venen de València, del Búfara. Tenim també aquesta vocació del Mediterrani, aquesta festa de la mar, que venen gent de l'Alguer, gent d'Estintino, gent de Sicília, gent de Tunísia, gent de França, de la Catalunya Nord, molt francesos aquí, estem molt arraigats i molt, estem en família i estem molt compenetrats amb tota la Catalunya Nord. Al llarg del moll del port de Segur de Calafell, desenes de precioses embarcacions de fusta estaven esperant el moment de sortir a la mar. Entre elles, una de les més grans, el Ciutat de Badalona. L'associació es va crear a principis del segle XXI, fa uns 20 anys, i l'objectiu de l'associació és el manteniment d'aquest barco i el manteniment de la cultura nàutica d'aquest tipus de barcos i ensenyar a futures generacions a com navegar aquest tipus de vaixells. Aquest vaixell es va construir a unes drassanes daneses l'any 1929, fet de roure sobre roure, o sigui que tot la quilla i tota la construcció és de roure, excepte els pals i la coberta, i és un barco que va vindre per aquí perquè circumstàncies fortuïtes ha vingut a per aquí a Catalunya. Cada vaixell, tan gran com petit, té la seva pròpia història. Probablement la més antiga correspon a aquesta barca de l'associació basca El Baola. Los canadienses que habían encontrado el pecio de un ballenero de 1565 y debajo de ese pecio estaba esta chalupa. Con la información de los arqueólogos hemos podido reconstituirla y además con ella hemos ido hasta a Canadá y hemos hecho un recorrido desde Quebec hasta Red Bay, donde es el sitio donde se hundió el barco. O sea, hemos corrido todo el San Lorenzo, el río San Lorenzo, el Golfo San Lorenzo, Príncipe Eduardo, Cabretón, Terranova y Labrador. Juntament amb la carpa de l'Associació d'Euskadi, n'hi havia de molts d'altres indrets, sobretot del Mediterrani, però també de l'Atlàntic, com és el cas de la Federació Gallega. Venimos de Freixo, Ayuntamiento de Outes, y somos de la Asociación Terra de Outes. Y bueno, hemos traído uno de nuestros barcos que estamos recuperando, son barcos tradicionales gallegos. En este caso, este es un bote de noia. Y bueno, hemos venido aquí a pasarlo bien, a la fiesta, a ver al resto de los compañeros y a compartir y a enseñar nuestros barcos. Nuestra embarcación es una dorna, es una embarcación típica, digámoslo así, de la ría de Arousa más o menos. Es una embarcación de pesca, es una embarcación que tiene una vela muy típica que comparte con la lancha Xeiteires, es una vela que se llama Derlinga, y la embarcación es muy original en cuanto a su sistema de construcción, porque las tablas no van a tope, sino que van en tingladillo, y la hace única. Es una referencia también literaria, cultural, es un emblema para Galicia la dorna. A part dels vaixells de mar, també n'hi havia de riu, tan peculiars com aquest. Aquí estem fent un tram d'un rai, com podeu veure aquí l'estan lligant amb branques de bedoll. Nosaltres venim de Nargó, que és el Prepirineu català, i a l'ofici, la font econòmica que es dedicaven als nostres padrins
els nostres besavis era el transport fluvial de fusta. Això és com es feia el transport fluvial de fusta. El fet d'estar aquí a la Festa del Mar demostra que també el terme fluvial també existeix, i érem nosaltres, érem els reiers, els que baixava la fusta del riu per poder fer les embarcacions. Després del dinar, més d'un mariner va poder fer una bona becaina, era el moment d'embarcar per navegar una mica. Nosaltres vàrem pujar a la trainera que havien portat l'associació al Baula, juntament amb el seu patró i la nombrosa tripulació. Bueno, esta es una embarcación de remo y vela, entonces es muy versátil, puede navegar con sus 13 remeros y el patrón, y eso quiere decir que es independiente del viento. Si el viento no es bueno o lo que sea, es igual, nosotros navegamos. Si el viento es en contra, navegamos contra el viento. Es una embarcación muy ágil, muy, muy fina, muy rápida, y bueno, pues no ciñe muy bien el viento porque no hace falta. Cuando tenemos el viento en contra, simplemente vamos en contra y ya está. Un cop mar endins, continuen remant per allunyar-se una mica del port abans d'aixecar les veles. Esto es una trainera, porque al final se han modernizado los materiales. Es una trainera de histórica. Es de 1995, creo. Esto es una embarcación clásica, auténtica. Tan auténtica que porta vela. De fet, dues veles per ser penjades en els dos pals que hi ha a l'embarcació. Això transforma totalment la silueta, la imatge que la majoria de les persones tenen d'una trainera de competició. El que esteu veient és la trainera tradicional amb la que la gent es guanyava la vida antigament. En el siglo XIX se iba a pescar con estas embarcaciones a remo y a vela, toda la vida. Imagínate que acabamos de hacer una echada, hemos echado una red de cerco, hemos cogido pues no sé cuántos quintales de sardina y tenemos esto lleno de sardinas hasta los tobillos. Y ahora, por ejemplo, decidimos, generalmente esta pesca se hacía muy cerca del puerto, porque estamos hablando del siglo XIX, principios del siglo XX, hoy en día es impensable, pero antes teníamos bancos de sardinas entrando en los puertos, muchas veces se pescaba en el puerto. Pero imagínate que tú estás en el puerto, por decir uno, pues de Ondarroa, y la sardina está barata. Te van a pagar una mierda por ella. Y te dicen, no, mira, en Donosti está mucho más cara, puedes venderla bien. Vale, pues te agarras y te tomas el día en irte hasta Donosti con la sardina. Entonces, ¿qué pasa? Pones las velas, si hace falta pones la orza, y haces el viaje. La competición viene después de esta historia que estoy diciendo, que se hacen regatas y no es que se hacía competición en ese nivel, sino que la competición era de la pesca. Es decir, el que antes entraba a puerto, pues mejor salario tenía en la venta. Pasado el tiempo, pues las traineras que son de fibra hoy en día son mucho más ligeras, pues se compite pues con distintos pueblos y es de lo que se ha convertido pues en el deporte de las regatas. Estamos cambiando la vela de banda, la estamos poniendo ahora en la banda de babor. Heu d'imaginar els pescadors fent aquesta maniobra a alta mar, movent-se la barca i plena de sardines. Realment, els mariners d'aquella època estaven fets d'una altra pasta. Ellos sabían hacer las cosas, nosotros perdemos tiempo en tonterías. Ellos dominaban aquello, ellos aprendían de pequeños. O sea, con 10 años ya eran aprendices, con 20 años eran maestros. Y con 50 eran catedráticos de lo que hacían. Eran gente de mar total. En cambio, los que se dedicaban a la pesca en barcos de vapor eran gente a sueldo de un comerciante que jamás había estado en la mar. Esa era la gran diferencia. El pescador era pescador y había nacido para pescar y pescaba. Conocía la mar y sabía que las redes de arrastre iban a cargarse el pescado. Pasaron 60 años y de repente empezamos a decir, ah, claro, es verdad, estamos sobrepescando. Abans d'entrar a port, es pleguen les veles i, altre cop, amb la força del rem, s'avança amb seguretat a les ordres del capità.
La força que fan tots els remers alhora i a bon ritme és més que considerable, tant que fins i tot es permeten fer una petita competició amb una barca a motor per aconseguir ser els primers en entrar a la bocana. Sota els aplaudiments de molts curiosos que visitaven les embarcacions amarrades al port en aquesta sisena festa del mar a Calafell, finalitzava aquesta petita aventura de navegació amb la trainera tradicional a vela i rem.